Hola a tothom, soc l'Òscar i aquest és un nou vídeo. En aquest cas el faré en català. També m'agradaria saludar a Peter. El seu usuari de YouTube és el Cantre. Jo sé que li agraden molt els vídeos en català, el català en si, sé que l'està aprenent. I bé, en aquest vídeo m'agradaria saludar-lo. Hola Peter. I bé, com podeu veure estic aquí en el bosc, envoltat de vegetació i també fa una mica de fred, per això porto això. I m'agradaria ensenyar-vos això que tinc aquí. Això és un dolmen. És una construcció, més o menys, si es pot dir, de pedres. Això deu tenir, si no cents mils d'anys, segurament més de 1000 anys. I bé, aquí el que feien segurament és ritus religiosos, i com podeu veure hi ha molt de bosc, hi ha molt de vegetació. Segurament en el moment que això s'utilitzava aquí tot això estava sense tanta vegetació. I bé, m'ha semblat interessant que ho veieu. I res, en aquest vídeo doncs m'agradaria parlar una mica del gaudiment, de gaudir, no? de l'aprenentatge d'un idioma. Perquè moltes vegades el que passa és que ens encaparrem, ens obsessionem massa amb els objectius, d'assolir els objectius, d'assolir, diguem, fins a quin, per exemple, vull arribar a intermig, o nivell intermig, o nivell avançat, però no gaudim del procés de l'aprenentatge d'un idioma, no? I bé, si fem una mica de comparació, jo ara aquí mateix estic caminant, porto ja 2 hores, més de 2 hores caminant, i com podeu veure, doncs, on estic és bastant, és maco, respires l'aire pur. Estic amb el meu gos, aquí, que està disfrutant més que jo. És una gosseta i ja no es cansa mai. Bé, el que volia dir és això, no? Si jo, per exemple, em plantejo de fer tot aquest recorregut i a veure quan ho puc fer i que si faig tard i que arribo tard a casa o qualsevol altra cosa, doncs en realitat no estic gaudint. És a dir, tinc l'objectiu final, no?, d'arribar, però no estic gaudint de tot el que m'està aportant el fet que estigui caminant per aquí. Vull dir, per exemple, ara mateix estic caminant i estic sentint un aire fresc, però molt pur, unes olors de bosc, una mica humit. Vull dir, tot això és fantàstic. M'està tocant un sol tènue, no sé, és una cosa que estic gaudint i no m'importa gaire si arribo una mica més tard. És gaudir. Llavors, quan aprens un idioma, aprens una llengua, també és gaudir-la, des del principi. Gaudeix dels errors. Quan comets errors, gaudeix-los també, perquè és part del procés. Sense errors no podem aprendre. O sigui, no siguem tan negatius. També gaudeix de quan trobes que no estàs avançant, tot i que t'estàs esforçant. També has de gaudir d'això, perquè forma part del procés. I com que, almenys des del meu punt de vista, jo estudio de forma independent, puc planificar-me. Si me'n canso molt d'escoltar, llegeixo més. Si em canso de llegir, escolto. Si em canso de llegir i escoltar, intento parlar més amb nadius. És a dir, jo m'ho puc planificar. Que estic més motivat, doncs poso més hores. Llavors, aquest una mica és la filosofia, no?, que us volia transmetre. Cadascú que faci el que vulgui, però de vegades jo també em frustro una mica perquè no puc aconseguir el que m'he proposat en el període que m'he establert, no? Perquè tothom tenim objectius i és bo tenir-los. Però jo no estic dient de no tenir-los. El que estic dient una mica també és de tenir objectius però gaudir del procés, del camí. Els objectius ens marquen on hem d'anar. Sense objectius, sense saber on hem d'anar,
ja hem arribat. Quan ens marquem un objectiu, per ambiciós que sigui, anem a per ell amb energia, amb ganes, amb motivació, amb tenacitat. Això és important. Però un cop ja hem marcat l'objectiu i ho tenim clar, també gaudim del dia a dia. En aquest cas, del camí. El camí seria el dia a dia, no? A l'esforç i les ganes, la dedicació que hem d'aplicar. Doncs, bé, espero que us hagi agradat, almenys aquest entorn natural. I res, ens continuem veient, jo aniré fent més vídeos, espero que tingueu una bona entrada d'any. I res, fins una altra, d'acord? Vinga, adeu-siau.